Lectures, a fer xerrades. A més, si agafeu un programa podreu veure que el primer dia tindrem, a part de l'entrada de les cel·les, ja començarem amb els tallers d'escriptura immediatament després, que ens faran arribar a la tarda. I aquesta tarda l'acció conjunta dels grafiters Follet i del raper Elgio, el nostre Àlex Elgio, que sabeu que li donem suport, sabem que estem al seu costat. Ell i cap altre caminarà mai sol i no estaran mai sols en aquesta trista aventura que els ha tocat viure. Tot seguit, cap a 14:15 tindrem la paraula i la música. Un agraïment molt fort a Músics per la Llibertat. Hem tingut la nostra amiga i companya. Quant rato t'hi has d'estar? Fins a les 4. 2 hores. Ja has dinat o què? No, ja he esmorzat tard. Ja sortim aquí i he de fer alguna coseta. Bueno, el que toca, no? Exacte. De moment poca gent, oi? Sí. Bueno. Aquí ja ficarem l'Urdangarín aquí dintre. No. A la presó l'Urdangarín. No sé on és. No sé on està. Algú sap? Algú l'ha vist entrar a la presó l'Urdangarín? No. Tu l'has vist entrar a la presó l'Urdangarín? No. Per què t'amagues? Perquè no me... Perdoneu un moment. És que volia dir que aquesta cançó, que és del Pere IV, com tots sabeu, és Les cobrances d'exili, evidentment la cantem per partida doble perquè ens agrada molt, perquè és una expressió sabadellenca del dolor de marxar del país i perquè a més tenim exiliats i per tant són totes raons per poder-la cantar avui el millor que puguem. Una nit de lluna plena, remuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, la pell bruna i l'aire lleu, com una mare de Déu que hem trobat a la muntanya. Com una mare de Déu, l'estimada m'acompanya. Perquè ens para venir la guerra que l'ens... Bona tarda a tothom. Aquí, els poemes s'aferren indòcils els uns als altres. S'entortolliguen, comparteixen cada batec, la suor freda, els brams d'orgull. Les llàgrimes es fusionen en una mescla indissoluble. És la complicitat de no estar sols. Els poemes, de sobte, aquí, són un mur de paraules protegint un col·legi electoral el dia en què ens vam atrevir a descolgar-nos. Es traslladaran d'una presó d'Espanya a una presó de Catalunya. Això en què afecta, això? En què és bo, no és bo? El primer que hauríem de dir és que no haurien d'estar a la presó. O sigui, no haurien d'estar. Els càrrecs que tenen és una invenció que no és real, tal com se va veure ahir, per exemple, amb els casos del dia 20 de setembre que van sortir a la televisió. Però a part d'això, clar, venen d'una presó d'Espanya a una presó d'aquí. Qui surt guanyant d'això? El primer que ens va bé és a la família. Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena.
I a Catalunya d'així el dia de ma partida mitja vida condormida. L'altra meitat vinga amb mi per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França i del més lluny potser no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra, com el Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol i a la plana un tenderol que batega com una ala. I una esperança desfeta i una recança infinita, infinita, i una pàtria tan petita. Blau? Samarretes blava. Ets a pintar de color blau. No, hi ha una grua que s'emporta sencera. Ah, sí? Amb un helicòpter? En un camió. Com veig dos.
Fes memòria